màster en delinqüència juvenil i actualment és investigadora a la Universitat de Barcelona, a més que desenvolupa la seva tesi doctoral en el marc de la victimització en persones amb discapacitat intel·lectual. A més, forma part del grup de recerca Greva i de l'Institut de Neurociències de la Universitat de Barcelona. També ha participat en projectes sobre violència i infància d'àmbit nacional i internacional i ha fet de ponent en congressos i jornades impartint cursos i docència i ha publicat treballs acadèmics de diferent índole en l'àmbit de la violència i la salut mental. Per altra banda tenim el Diego, que és investigador i doctorant al programa de cervell, cognició i conducta al Departament de Psicologia Clínica i Psicobiologia i també és membre de l'Institut de Neurociències a la UB i ha estat professor associat als estudis de psicologia i criminologia també a la Universitat de Barcelona i a la Universitat Oberta de Catalunya. Els seus interessos de recerca centren doncs, en l'agressió i la violència, el desenvolupament, la salut mental, la superposició víctima i ofensor, així com la violència relacionada amb l'estigma i la discriminació. Ha participat en diferents projectes relacionats amb la violència a escala estatal i també internacional i és part de la xarxa d'investigadors de l'Institut Longitudinal Zurich Project on the Social Development from Childhood to Adulthood i col·labora amb l'equip de la doctora Kathy Whittam de la Universitat de Nova York. Bé, sense més preàmbuls, us deixem ja amb la presentació d'aquesta recerca, que segur que serà ben interessant. Bon dia a tothom, moltes gràcies per la presentació. Com veureu, nosaltres parlarem de la victimització de minories sexuals entre població universitària. Aquesta feina ve d'un projecte per una convocatòria del CECFE i doncs, varen elaborar aquest informe, varen fer un estudi i com bueno, aquí resumint de forma molt breu el cos de l'estudi, jo us presentaré les primeres parts, que és la introducció als objectius i com ho hem fet metodològicament, i la meva companya, la Marta, us parlarà dels resultats i de les conclusions. A sota teniu la referència de l'informe complet, està a la web del CECFE, el podeu consultar. Nosaltres passarem moltes coses, farem un vol per moltes de les coses, no? I ho teniu allà amb tota la informació. Dit això, primer comencem situant què vol dir això dels ASE, no? De les experiències adverses a la infància i l'adolescència. Doncs bé, el SASE és un constructe que es va elaborar o que va començar en un estudi entre l'any 95 i 97 promogut pel Centre per la Prevenció i Control de les Malalties als Estats Units, no? El Kaiser Study. I el que volia era ampliar el marc, diguem, de l'adversitat o de l'abús a la família, a la llar, diguem, fent un enfocament doncs, més integral, més ampli, recollint més tipologies, d'acord? I el que mesura bàsicament aquest tipus d'experiències refereix a aquells doncs, esdeveniments, events que són o que poden ser o que probabilísticament poden ser traumàtics, d'acord? Què vol dir això? Vol dir que poden tenir conseqüències diguem al mig, llarg termini, no? en la salut i en el benestar d'aquestes persones. No? Això s'ha conceptualitzat com un model incremental, cumulatiu, una terminologia ASE, o si ho fem doncs, en un paradigma diguem, més psicològic, més mèdic, dosis-resposta. No? És a dir, a major exposició, a major nombre d'experiències adverses, probabilitat de desenvolupar pitjors resultats de salut al llarg de la vida. Quines són aquestes tipologies o quins són aquestes ASE? No? Com veiem aquí tenim les 10 adversitats diguem, sobre les quals es va conceptualitzar originalment l'estudi. Això es va anar expandint fins a 14, després 16, no? Nosaltres fent servir una tipologia expandida, bueno, no em detindré gaire amb això, no? Però quedeu-vos en que hi ha com unes tipologies principals o uns marcs principals que és l'abús, la negligència i aquelles que tenen a veure
amb la disfunció a la llar o la disfunció familiar, com podeu veure. Alguns podeu pensar, escolta, hi ha algunes tipologies que no estan recollides, és clar que és així, per això s'ha anat expandint, i nosaltres també, per la nostra part, fins i tot van incorporar un parell de categories que ens semblaven també que eren molt importants per a aquest tipus de població, com aquella violència que té a veure amb el perjudici, amb la discriminació i amb el desviaix. Ara faré 5 cèntims molt curtet. Per què diem que els ACE poden provocar o són, diguem, bueno, provoquen o poden provocar, com deia, conseqüències negatives per la salut? Perquè, bueno, poden provocar una sèrie de canvis a nivell de neurodesenvolupament, neurobiològic, pues tot el tema de la càrrega al·lostàtica, l'estrès tòxic, és a dir, poden provocar canvis a molts nivells i això durant especialment les primeres etapes del desenvolupament, doncs, bueno, hi ha una correlació molt forta, fins i tot molts estudis han trobat una associació doncs causal, no?, entre una mort primerenca, morbilitat, és a dir, doncs, sintomatologia o desenvolupament de certs quadres clínics o malalties, d'acord? Després, si això ho tenim en compte, no?, des d'un punt de vista epidemiològic, de la població general, però què succeeix si a més ho emmarquem dins dels col·lectius de minories, no?, que ho podem extrapolar no només a les minories sexuals i de gènere, sinó també al conjunt de les minories, oi? Doncs, bueno, estan exposats en molts casos, no?, també canvia en funció dels contextos, però estan exposats a un ambient bueno, a moltes circumstàncies, no?, que estan relacionades amb l'estima, que pot ser doncs individual, interpersonal, estructural. En la presentació podeu veure alguns dels exemples, no?, com les lleis, la cultura, l'heteronormativisme, els horrors moltes vegades de gènere, que som compartim més sovint com molt molt tancats, d'acord? I això en definitiva doncs pot provocar doncs pèrdua d'estatus, discriminació, diguem, i també doncs quadres internalitzants, és a dir, moltes mecanismes que estan bueno, que tenen un efecte subjacent. Doncs, els estudis previs, no, els estudis epidemiològics en aquest àmbit han detectat que en general, probabilísticament, les minories tenen un major risc de patir aquests o d'experimentar aquests events potencialment traumàtics, no? I com deia, doncs, expliquen parcialment resultats negatius de salut a llarg termini. Si això ho combinem, no, aquesta convergència per una banda, no, de tot el que té a veure amb l'estigma, doncs, no, per tenir una minoria més el SACE, doncs tenim aquí, diguem, aquest efecte combinat, d'acord? Llavors els objectius de l'estudi d'aquest projecte, doncs, va ser en primer lloc doncs establir quina és la taxa, si parlem en termes més col·loquials, una prevalença, tot i que el nostre estudi no és epidemiològic, per la qual cosa no podem parlar realment de prevalència, sinó que parlem de taxa, i després quin és l'efecte en termes associatius d'aquests ACEs sobre una sèrie de problemes de salut, psicosocial, etc., que ja explicarà la meva companya, no? Això ho fem comparant dos grups, el grup de minories i el grup pues, de no minories. Okay? I us explicaré de forma molt breu la metodologia. Inicialment estava doncs dissenyat per ser un estudi en una certa de representativitat dins de la població universitària. Això no va poder ser, perquè bueno, el disseny incluïa agafar una mostra en tots els estudis de grau de la universitat, no tots varen voler col·laborar, de 73 estudis 48 van col·laborar, que és tot just el 60%, i tot i que es van agafar de forma aleatòria, doncs no podem parlar d'un mostreig en representativitat, sinó que és un mostreig no probabilístic, un mostreig en definitiva de conveniència. No? Això és important perquè, tot i que les taxes o les troballes que teníem a l'estudi doncs estan molt en la línia d'altres estudis amb major representativitat, no podem inferir, diguem, aquests resultats a la resta de la població. Com veieu, van agafar doncs gairebé 1.300 participants. Bueno, després del tractament de les dades van fer un aparellament fictici per fer una mena diguem d'estudi cas control, entre cometes, un aparellament fictici amb tècniques estadístiques, que és el propensity matching score que veieu allà. 924 participants va ser la mostra final de l'estudi i varen identificar
a la mostra de joves pertanyants a minories sexuals, bàsicament per l'orientació sexual. Varen preguntar per l'autoidentificació per temes d'identitat sexual, però no va haver-hi cap cas que es va identificar, com veieu, doncs, com trans o doncs, no binari, etc. No? La mostra de minories sexuals està fonamentalment composta per dones bisexuals, tot i que també tenim al voltant de 50 participants homosexuals i doncs, bueno, d'altres tipus d'orientació ja és molt minoritari. No? I per fer aquesta, doncs, per dur a terme l'estudi, a més del marc que us comentava de l'AC i les seves eines, en particular la versió internacional expandida, van incorporar una sèrie d'instruments, una altra sèrie de victimitzacions especialment rellevants per a l'objecte d'estudi, no? I en particular els ítems que tenen a veure amb la violència relacionada amb el prejudici. D'acord? Moltes gràcies. Bé, jo presentaré breument els resultats, els principals resultats que vam obtenir en aquest estudi. Com veieu, la distribució de la taxa d'ACES que vam trobar entre la població universitària, la presentem d'aquesta manera en dos grups, els que pertanyen a minories sexuals, que inclouen, com el meu company ha explicat, doncs aquests grups, i els heterosexuals, que serien doncs, aquells que pertanyen a l'altre grup, aquell que hem explicat, que vam fer el Propensity Matching Score per poder fer aquestes comparatives. No? Llavors, en primer lloc, veiem que aquells que pertanyen a minories sexuals, quan preguntem si han patit algun cop a la vida, és a dir, en alguna ocasió, en aquests 20 anys de vida, un ACE, el 92,2%, és a dir, un percentatge de la mostra, diu que sí ho ha fet, mentre que en l'altre grup, el d'heterosexuals, trobem que un 86,7% diu que algun cop a la vida doncs, ha patit algun ACE. Tot i que amb dues doncs, són bastant elevades, veiem que hi ha diferències estadísticament significatives entre aquests dos grups, el que significa que aquells que pertanyen a minories sexuals pateixen en major mesura experiències adverses al llarg de la vida. No s'ha trobat, si ens fixem dintre d'aquest grup, de les minories sexuals, no s'ha trobat diferències rellevants sociodemogràfiques, és a dir, en quant a sexe, orientació sexual, dins d'aquest grup, país d'origen, religió, etc. Pel que fa al nombre, perquè quan parlem d'ACES doncs, sempre doncs, mirem quina quantitat no? D'ells doncs, han patit, aquestes persones, veiem que també hi ha diferències significatives en quant als dos grups, veient que els heterosexuals pateixen una mitja de 3 ACEs diferents al llarg de la vida, mentre que les minories sexuals diuen patir-ne 4. Aquesta diferència també és significativa, com veiem, per tant, això significa que no només en major mesura, sinó que en major quantitat, no? Els pateixen. Quins són aquests ACEs? Com deia el meu company, doncs, amb aquestes eines que vam aplicar, que vam tractar d'abarcar el major espectre possible de victimitzacions i altres experiències adverses, i les vam separar en dos grups, que serien dues experiències adverses que tenen a veure amb l'entorn familiar i comunitari, que són totes aquelles doncs, que tenen a veure amb la família, amb l'entorn, drogadicció dels progenitors, morts, haver conviscut en veïnats doncs, conflictius, etc. Sí que hi ha diferències significatives entre els dos grups, com podeu veure, ho pateixen en 1,37 cops més freqüentment les minories sexuals, i d'entre totes aquestes, que com veieu doncs, en general són més elevades per les minories sexuals, però aquella que mostra majors diferències significatives és haver conviscut amb algú amb depressió, trastorn mental o conductes suïcides. Pel que fa a aquest altre bloc que vam analitzar, que són les victimitzacions, totes aquelles que tenen a veure doncs, amb la victimització intrafamiliar, interpersonal, bueno, i d'altres també, no? Doncs podem veure que hi ha diferències significatives també entre dos grups, les minories sexuals ho pateixen 1,6 cops més, i d'entre aquelles que són més rellevants, més significativament estadístiques, trobem doncs, haver estat testimoni de violència emocional intrafamiliar,
L'abús emocional, l'abús físic per part d'un cuidador, aquestes últimes, bueno, totes, sí, tenen doncs alta significació estadística. I per altra banda trobem doncs totes les que tenen a veure amb la victimització sexual, que per exemple, l'abús sexual abans dels 16 anys trobem que és dos cops, quasi tres cops més freqüent en les minories sexuals. I també trobem els atacs motivats pel prejudici o odi, que com veieu també és dos cops més freqüent en les minories sexuals. Ara ens fixarem en aquests últims perquè sí que vam trobar que doncs, era especialment rellevant, no?, en aquesta mostra, i pels resultats que vam trobar doncs, analitzar una mica més el pormenor, aquesta dada. I podem veure que totes aquelles agressions, vam preguntar directament per les agressions, motivades pel prejudici, l'hostilitat o l'odi, trobàvem que les minories sexuals tenien un doble, el doble de risc de patir-ne que les persones heterosexuals, i lluny de ser una experiència aïllada, és a dir, que només passés una sola vegada, deien haver-ho patit 5 cops o més. Recordem que la mostra té una mitja d'edat de 20 anys, per tant, doncs, 5 cops o més són molt cops, i probablement doncs, algunes d'ells, no ho podem afirmar amb certesa, no? Però hauran doncs, passat sent menors d'edat. Entre altres, els motius de l'agressió que podien reportar els participants, trobem la raça, el color de pell, religió, orientació sexual o altres problemes físics que poguessin presentar els participants. Doncs, les persones pertanyents a minories sexuals reportaven molt més haver que la motivació doncs, era la seva orientació sexual, mentre que els heterosexuals doncs, reportaven en major mesura, per exemple, doncs, raça o problemes físics. Això és una diferència significativa. I pel que fa a la denúncia d'aquests incidents, que potser això també és una dada doncs, que xoca una mica, no? Veiem que cap d'ells va ser notificat a les autoritats i per tant cap d'ells doncs, va anar a judici ni es va fer cap tipus de processament jurídic. Pel que fa a aquest segon objectiu que teníem sobre els efectes doncs, sobre la salut, sobre la salut física i psicosocial, doncs, trobem crec que aquesta figura doncs, il·lustra bastant bé. I ho resumeix, a major quantitat d'experiències adverses, més conductes de risc i problemes de salut en dos grups, tant heterosexuals com minories, i això doncs, s'alinea bastant bé amb els resultats generals que ja establia la literatura i que ha explicat el meu company. I per altra banda, doncs, vam trobar que pertany a una minoria sexual es relaciona amb major risc de problemes de la salut. Com podeu veure a la figura, doncs, trobaríem que al final totes aquelles persones que presenten més ACEs doncs, presentarien un pitjor pronòstic, però sí que aquells que pertanyen a minoria doncs, aquest risc és encara més elevat. No? Podríem caure a l'error de pensar que aquestes dues coses doncs, van de la mà. No, doncs, no aparentment doncs, aquests efectes no es potencien o retroalimenten, sinó que actuen de manera independent, augmentant al final doncs, aquest risc, però no de forma cumulativa. Sóc jo, no? Pel que fa als problemes de salut física i psicosocial que presenten les minories sexuals específicament, doncs trobem una major probabilitat de consumir medicaments. No sé si sóc jo. Sí, no? Vale. Trobem una major probabilitat de consumir medicaments sense recepta mèdica. Com veiem, és més de tres cops, presenten un risc més de tres cops elevat en comparació amb les persones heterosexuals. Penjar o enviar material íntim sexual propi o fer sexting amb desconeguts també presenten un risc bastant elevat, de quasi 4 punts. Tenir pensaments suïcides amb el doble de probabilitats que els heterosexuals i presentar conductes suïcides també en un risc més del doble. Aquesta dada, aquestes últimes dues dades són especialment doncs, rellevants i preocupants, no? De manera que d'alguna manera ens fan pensar doncs, si hem de treballar aquesta temàtica, no? Vull dir, fixem-nos perquè aquí hi ha un risc per la salut greu i més en aquest col·lectiu. No? Vale. Una mica per anar tancant les conclusions, que ja és el que hem anat veient, no?
és que els joves de la mostra analitzada que pertanyen a minories sexuals doncs, tenen un major risc de patir experiències adverses, també ho fan en major número i reporten més quantitat de problemes en salut i conductes de risc i d'entre aquestes doncs, les conductes de risc sanitari, sexual, pensaments i conductes suïcides són les que són més rellevants i significatives. No tindria massa sentit haver fet un treball d'aquestes característiques si no ens fixéssim en què, per què serveix, no? Quines implicacions pràctiques poden tenir aquests resultats. Una de les propostes que us deixàvem a l'informe i que podeu llegir de forma més desenvolupada, no? Són doncs, que seria necessari fer sensibilització des d'una edat primerenca, de manera doncs, que en els currículums escolars s'inclogués o s'abordessin temes relacionats amb l'orientació sexual, amb la identitat de gènere, de manera que es poguessin entendre des d'una curta edat doncs, quines són les necessitats específiques d'aquest col·lectiu. També doncs, seria necessari que, sobretot en aquest àmbit que hem detectat, perquè com no podem doncs, extrapolar aquests resultats a altres poblacions, ens fixem doncs, en el col·lectiu universitari institucional, doncs, que hi haguessin aquests serveis de suport o ajuda específic a aquests estudiants que pertanyen a minories sexuals i que oferissin recursos, prevenció o bé suport i acompanyament psicològic i jurídic si ja han patit algun d'aquests ACEs dels que parlava. Les polítiques institucionals de les institucions educatives i universitàries també haurien de recollir i entendre aquestes problemàtiques de manera que es poguessin crear doncs, polítiques que garantissin aquests espais més solidaris i segurs, que contribuïssin a la reducció de la incidència almenys d'aquestes experiències adverses o almenys de l'impacte sobre les persones. I per últim, doncs, i aquest és un punt així, no? Que és molt fàcil dir-ho, no? Però difícil executar-ho, aquesta sensibilització general sobre el prejudici i l'estigma multinivell. No? En aquest sentit, doncs, sí que s'hauria de treballar a nivell global i augmentar doncs, aquest rebuig social cap a aquest tipus d'atacs, no? I augmentar la denúncia quan ja se'n coneixen, o es pot sospitar doncs, que n'hi ha algun, d'aquests doncs, delictes d'odi i motivats per l'orientació sexual. Doncs moltes gràcies per haver-nos donat aquest espai, per participar i per presentar la nostra investigació i també doncs, menció que aquest treball no l'hem fet sols, no? Vull dir, la resta de l'equip que va treballar, els tenim aquí entre el públic també, i res, moltes gràcies. Doncs moltes gràcies a la Marta i al Diego per aquesta esclaridora presentació de la seva recerca, una recerca que posa de manifest una mica el que parlàvem abans, no? De que les conductes victimitzadores cap a les minories sexuals i de gènere tenen una afectació molt directa en drets fonamentals, tan fonamentals com la salut, la integritat física o fins i tot la vida, com hem pogut veure amb els resultats d'aquesta recerca. Això posa de manifest que les conductes que van dirigides que sustenten la violència cap a minories sexuals i de gènere, sustenten aquest sistema estructural de violència que pot portar conseqüències fatals i que evidentment han de tenir una resposta punitiva, però la resposta punitiva és l'últim recurs, és quan ja s'ha arribat a l'estadi més avançat d'aquesta violència i que per tant és necessari anar més enllà i des dels poders públics promoure una prevenció d'aquestes violències, sobretot des de l'àmbit educatiu, abans que s'arribin a produir. A continuació, traslladaré algunes preguntes que ens han formulat a través del xat, les persones que estan connectades online. De moment tenim una pregunta, que és la següent. Si es treballa amb la prevenció, sensibilització sobre prejudici i estigma, podran disminuir la incidència d'ACEs a minories sexuals? Bueno, aquesta és una pregunta que és difícil de contestar perquè a priori diguem la prevenció general sabem que moltes vegades no és gaire eficaç, no? És a dir, estructuralment hauria de tenir aquest efecte, no? Però després també sabem que una cosa és el que es reporta i altra cosa és la xifra real, no? Doncs teòricament tot el que sigui prevenció general és necessària, lògicament, no? Però també prevenció secundària amb els temes, no? Més cap a la població de risc o en certs diguem, aspectes que poden ser claus, no? Moltes vegades
a banda d'assistir, diguem, a aquest prejudici, que pot seguir existint, però si es treballa, per exemple, amb els mecanismes desencadenants, no? Potser probablement podem, diguem, reduir també la seva incidència, no? En qualsevol cas, responent a la pregunta, absolutament necessari. Ara bé, reduir-ho de manera, diguem, eficaç o real és força, no? És força complicat. Clar. Perquè, diguem, hi ha una cadena de mecanismes interrelacionats que poden acabar, diguem, concluint o desenvolupant, diguem, aquest tipus d'esdeveniments. Molt bé. De moment no tenim més preguntes a través del xat. No sé si entre els participants presencials. Moltes gràcies pel vostre treball. Us volia comentar, vosaltres heu parlat de la població universitària. Teniu alguna idea de si això es pot extrapolar a la resta de la població que no sigui universitària? I la segona cosa que us volia preguntar també, si heu vist o sabeu d'estudis que parlin d'alguna prevalença dels infractors que provoquen aquestes conductes, si pertanyen a un tipus de perfil concret. Gràcies. Respecte a la primera pregunta, sí, existeix. De fet, podem extrapolar els resultats en general a la població comunitària, a la població general, tot i que lògicament hi ha diferències en funció del marc cultural, del, per exemple, no, el marc del SASE originalment es va desenvolupar als Estats Units. Allà, per exemple, els nivells de violència comunitària o violència, diguem, que pots experimentar al carrer és molt més elevada que la majoria de països europeus, però per exemple aquí, doncs, les tasses, per exemple, de separació a la llar, que està conceptualitzat també com un ACE, doncs, són molt, molt més elevades. Vull dir, hi ha algunes diferències, no? Però si ho agafem tot plegat, no? Si parlem d'aquest ACE score, d'aquesta puntuació, del nombre d'experiències, de tot això, sens dubte podem extrapolar els estudis que ho han fet de forma, no hi ha gaires, però els que ho han fet amb dissenys, diguem, més representatius, longitudinals, ho han trobat. I després, respecte a la segona pregunta, el problema d'aquest punt és que, diguem, que crec que és també moltes vegades el problema que hi ha quan es conceptualitza jurídicament. Moltes vegades és tindir una conducta de l'altra, no? Per exemple, en els mateixos, no? Com els mateixos delictes d'odi, que, com deia la doctora Bodón, ja la conceptualització ja és errònia, en el sentit de que és confusa, no? Quan parlem més de temes més sociocognitius, socials, no? Del prejudici, de les vies, no? Doncs, moltes vegades els que ho fan, doncs, poden ser des de la pròpia família, els companys a l'escola. Llavors, diguem, extreure només els que ho fan sense tenir en compte tota la resta és una conceptualització a vegades una mica, diguem, fictícia, no? Perquè no podem separar que és un tot un revolutum, no? És a dir, és part d'una estructura, no? De la nostra societat, tot i que entenc la pregunta, és molt típica, molt raonable, en el sentit molt, molt pertinent, però és difícil de respondre perquè, diguem, agafar només això i extreure'l és realment complicat. Bueno, efectivament, crec que era molt interessant com he avançat l'estudi. Felicitats de nou. Tenia dues preguntes. Bueno, m'ha sobtat veure que encara les universitats tenen aquest tancament a recerques d'aquest estil. Jo vaig fer fa uns 10 anys una recerca sobre violències sexuals a les universitats i ens vam trobar exactament el mateix, que ens tancaven les portes i que no es volia, diran, en un entorn que hauria de ser privilegiat per fer recerca, doncs no se'ns volia deixar entrar, per exemple, a fer qüestionaris com el que heu fet vosaltres, vam tenir moltes dificultats, no? O sigui que m'ha sorprès veure que encara, anys després, les universitats continuen amb aquesta conducta, bueno, o sigui que aquí haurien de fer algun treball de sensibilitzar i de cridar l'atenció, no? Però bueno, això potser era el meu comentari. L'altra pregunta era, que també òbviament sobta molt la dada de que ningú va denunciar, però la meva pregunta era, bueno, i què van fer? És a dir, què van fer per intentar reparar aquest dany o per buscar, doncs, algun tipus, anem a dir, si van buscar suport, reconeixement, o van buscar suport amb altres serveis, o sigui que no sigui
a l'àmbit de la denúncia penal, si teniu informació sobre què van fer o senzillament van interioritzar aquest dany i no van fer res. Doncs pel que fa a l'eina, el que es preguntava si es reporta d'alguna manera, per tant no tenim informació en aquest sentit, però si sabem que no es va denunciar i que no va arribar, doncs per desgràcia, i a més sumat a la resta de resultats, no?, que ens diuen doncs, aquest pronòstic més dolent de salut, entenem que no només no ho van reportar, sinó que s'ho van quedar per ells i bueno, doncs l'efecte no és negatiu, no?, en aquest sentit. Però no, hagués estat molt interessant realment veure què va passar, no?, en aquests casos, però no tenim aquesta informació. I sí, per afegir una coseta, no? Un aspecte també que s'ha trobat a la investigació, diguem que media el resultat advers de salut, és el recolzament que troba els individus que ho han patit, els menors que ho han patit, en el seu entorn o el suport, diguem, del seu grup d'iguals o de la seva comunitat, no? Normalment, a major identificació o a un, diguem, vincle més gran amb el seu grup, doncs té un efecte, diguem, protector, ben sigui suport social, doncs s'ha vist que redueix l'impacte negatiu a llarg termini, tot i que, insisteixo, com deia la Marta, no ho van mesurar. Hola, bon dia. Gràcies per la presentació, que ha sigut molt clara. Jo us volia preguntar si heu fet algun anàlisi segregat per sexes, si heu mirat si hi ha diferències entre dones i homes, entre aquests perfils, no? I si això és una possible variable, com deies, mediadora, no?, una mica de tot això, dels resultats. I una altra pregunta també respecte a les ACEs, respecte als efectes en la salut, que heu explicat, no?, quin impacte té, per exemple, tot el tema de direcció autolítica, conductes de risc, etc. Si mirant la mostra, no?, d'estudiants que no pertanyen al grup minoritari, no sé si ho heu analitzat, també els problemes de salut, diguéssim, són del mateix tipus, heu trobat alguna diferència? Gràcies. Vale, contesto jo a la primera pregunta i la Marta contesta a la segona. En quant fa a les diferències per gènere o per sexe, en aquest cas, per la metodologia que varen utilitzar, doncs l'aparellament es va fer amb variables que són el gènere, la classe o el nivell socioeconòmic, creences religioses i una altra més. I no, ja ho he dit. I bueno, una altra més, ara no ho recordo, no? I lògicament aquestes veres que s'han fet servir perquè els grups, diguem, el grup experimental i el grup control, després no les podem fer servir una altra vegada, diguem, per fer les comparacions, perquè es va fer un aparellament U3, és a dir, per cada participant de minoria sexual tenim tres participants heterosexuals que no pertanyen a la minoria amb les mateixes o les més semblants característiques amb les variables amb les que es van aparellar. D'acord? Igualment, si fem anàlisi sense l'aparellament, les diferències no són gaire diferents. No? El que passa també que hi ha una, diguem, la representativitat en temes home-dona, doncs, és bastant acusat, no hi ha una majoria de dones. De fet, les carreres o els graus que més van participar van ser justament els que probablement estan més feminitzats, no? Salut, psicologia, ciències socials, en les carreres una miqueta doncs, probablement menys feminitzades per la raó que sigui, moltes vegades pot ser administratiu, resistències també, per descomptat, es van trobar. Llavors, tampoc podem extraure moltes conclusions en aquest sentit, perquè el nivell de desagregament de les dades, la representació de les dades, tampoc permet doncs, anar més enllà, però si comparem les taxes per home a dona són semblants. No per, diguem, en general, si agafem per diferents tipus d'ACE, doncs sí que lògicament hi ha algunes diferències. I pel que fa al pronòstic de salut, sí que vam fer un primer anàlisi, que aquest sí que el podeu trobar a l'informe complet, que analitzava la totalitat de la mostra per veure una mica quin era l'escenari, no?, en el que ens trobàvem. Però sí que la resta d'anàlisis doncs sí que els van fer amb aquests dos grups
I si simplement ens fixem en els heterosexuals, doncs trobem que sí, en la mesura que hi ha més ACEs, com dèiem, en aquest sentit es confirma, no? aquests antecedents que tenim a la literatura, doncs sí que trobem un pitjor pronòstic. Llavors, en aquest sentit, no és tan important, no?, pertany a una minoria o heterosexual, sinó la quantitat, no?, aquesta acumulació sobre, bueno, al final, aquestes conseqüències de salut. Llavors, sí que trobem aquest plus, no?, de pertànyer a la minoria sexual, però en el sentit de presentar ACEs i que aquests ACEs, doncs, tinguin aquestes conseqüències negatives, això és una tendència, diguem, general en tota la mostra, indiferentment de l'orientació sexual. Sí, sí, alguna altra pregunta? Bé, doncs en tot cas, agrair la participació del públic i també, efectivament, del Diego i de la Marta per aquesta recerca, que esperem que sigui una eina útil per avançar cap a la prevenció d'aquesta violència estructural que pateixen les minories sexuals i que així doncs anem avançant mica en mica. Doncs deixo la paraula al Marc Serón, que presentarà els ponents de la següent recerca. Moltíssimes gràcies, Antoni, per cedir-me la paraula. Una especial salutació a les més de 210 persones que esteu en remot seguint la jornada d'avui. I com heu vist en el programa, el meu nom és Marc Serón i treballo al Centre d'Estudis. Passarem ara a la segona taula, que té per finalitat fer la presentació de dues guies. I ara, com t'ajudo, recomanacions per a pares i mares cuidadors davant de la revelació de violència sexual en nens, nenes, adolescents i persones adultes amb discapacitat intel·lectual, i tu saps com preguntar-me, recomanacions per a professionals. Com molt bé s'ha dit a la inauguració de la jornada, avui estem parlant de minories, però estem parlant de drets. I aquest és un cas claríssim. Des de la Convenció de Nova York de desembre de 2006 sobre els drets de les persones amb discapacitats, que va començar a posar l'accent en la necessitat de replantejar la mirada sobre aquest col·lectiu, hi ha hagut avenços. El que val a dir és que els avenços han estat lents, com és bastant sovint el cas quan estem parlant de minories. Tot i que el Regne d'Espanya va ratificar aquesta convenció l'any 2008, no va ser fins a la llei 8 de 2021, de 2 de juny, que no es va intentar adaptar el que indicava la pròpia convenció. I en el cas català sabem que aquella llei 19 de 2021, de 31 d'agost, va fer una primera adaptació al dret civil propi, que estem pendents d'una regulació definitiva. Tot plegat, el que es pretén en tot aquest corpus legal és modificar el concepte de persona amb discapacitat intel·lectual, dotar-la de tots aquells drets que, com s'ha comentat aquest matí, dins del concepte de drets humans tenen, i garantir que amb la seva intervenció, les eines de suport i també per descomptat en el pas pel sistema judicial, doncs hi ha el màxim respecte d'aquests drets. En aquest sentit, la guia que es presenta avui, que com s'indica en la presentació de la jornada, és continuïtat d'unes guies anteriors en les que es va parlar de l'actuació davant de recomanacions per a professionals i familiars respecte a la intervenció davant de la revelació de violència sexual en cas de nens, nenes i adolescents. Es dona per part de les autores un segon pas i ara s'hi afegeix l'element, doncs, de també nens, nenes, adolescents i persones adultes amb discapacitat intel·lectual. Com s'ha dit també a la presentació, el valor de la feina que ara es presentarà està amb la feina en si i amb el procés col·laboratiu al que s'ha portat a terme. Per presentar les guies tenim a la Montserrat Bravo Correa, que és doctora en psicologia, experta en violència sexual, violència masclista i infància i adolescència en risc.
màster d'investigació en psicologia clínica infantil i adolescent, experta en psicologia forense i psicòloga general sanitària. Treballa des de 2010 en l'atenció psicològica a les víctimes de violència sexual, violència familiar i masclista, així com amb la vessant de la psicologia forense en les mateixes especialitats. Porta a terme el programa d'atenció psicològica a nens, nenes i adolescents tutelats per la DGAIA que han patit violència sexual. Col·labora en diversos projectes destinats a la inclusió de la psicologia en el sistema judicial. És professora de màsters universitaris en psicologia jurídica i forense i formadora de professionals d'entitats socials i de l'administració pública en matèries de violència sexual i masclista. Alhora, la Joana Coromies, que també ens acompanya avui, és psicòloga clínica especialitzada en el treball amb persones amb discapacitat intel·lectual des de fa més de 20 anys. És directora i facilitadora de la UAPDI, Unitat d'Atenció a Víctimes amb Discapacitat Intel·lectual Catalònia, de Catalònia Fundació Creativa. I, a part d'aquesta direcció, actualment treballa també com a directora d'atenció a l'àrea de Valdoreig i Maresme de Catalònia Fundació Creativa, on gestiona equipaments de centres ocupacionals i llars residencials per a persones amb discapacitat intel·lectual i una residència per a persones amb TEA i trastorns de conducta. També coordina el programa de discapacitat intel·lectual i del desenvolupament dels serveis penitenciaris de Catalunya. Moltíssimes gràcies. La paraula és vostra. Bon dia a totes i a tots, bon dia a tothom. Se sent bé? Sí? Què tal esteu? Bé? Bueno, doncs a veure, farem una breu presentació, almenys per la meva banda. Sabeu que sóc canària, jo faré la presentació en català, però si m'invento alguna paraula no me la tingueu en compte. Gràcies en primer lloc al SECFE, que ja venim col·laborant fa temps i sempre bueno, rebem molt de suport per part d'ells i d'elles. Sí, Berta, tot bé? I bueno, farem aquesta presentació amb la meva companya Joana, però com que som quatre, ens presentarem a totes. Les guies, com ha explicat Marc, ja venien d'unes bueno, guies que varen fer el 2021, vale? On no estaven incloses les persones, nens, nenes i adolescents amb discapacitat intel·lectual. Doncs varen considerar que bueno, s'havien de fer unes guies adaptades en aquest tipus de població i que evidentment requeria de comptar amb persones, en aquest cas companyes, expertes en el tema de la violència sexual i en el tema de la discapacitat intel·lectual. A veure, qui som? No? Quin hem fet aquestes guies? Doncs som quatre dones, som psicòlogues a les quatre, Joana la tenim aquí, la meva companya, Mireia Fornets és psicòloga clínica de la Unitat d'Atenció a les Violències de la Infància i Adolescència, és una de les EFES que tenim a Barcelona i forma part de l'equip EMMA. Mireia? I tenim també a Olga Puig, que també és psicòloga clínica del Programa de Prevenció i Tractament de Dones Víctimes d'Agressió Sexual a l'Hospital Clínic de Barcelona, també la tenim aquí, hola Olga, i després me tenim a mi, vale? Que sóc psicòloga forense. Doncs cadascuna, diguem, que podia portar a la guia la seva expertesa. Era important que Joan estigués aquí perquè parlarà de tot el tema de la discapacitat intel·lectual, les meves companyes psicòlogues clíniques, tot el tema de tractament, no, la sintomatologia, i per la meva banda l'especialització en violència sexual. A veure, les guies tenen la mateixa finalitat, evidentment, que van tenir les primeres, les de 2021, que era el fet de, bueno, quan estic davant d'una revelació de violència sexual i cap persona està preparada per poder rebre-la, no? A excepció de professionals, però no és així com trobem a la vida. No? Normalment són familiars, és professorat, és alumnat, són companys, companyes que de cop han de rebre una revelació de violència sexual. I què és el que passa? Que nosaltres tenim molt posada el punt de vista a nivell judicial. Per què? Perquè ens agradi o no, quan hi ha un delicte de violència sexual, si es denuncia, que s'han de denunciar, acabaran en el sistema judicial. I què passa? Que si acaben en el sistema judicial, ens agradi o no, el sistema judicial no té els mateixos avanços que a nivell social, i això implica que hem de tenir molt en compte el testimoni. No? Quan hem fet les formacions al 2021-2022, tothom deia, bueno, feia com la crítica, i tenia molta raó, no? El fet de, clar, però i què passa amb tota la sintomatologia, i què passa amb la víctima, sempre hem d'estar pensant en el sistema judicial.
hem de pensar en el sistema judicial perquè nens, nenes, adolescents i persones amb discapacitat intel·lectual que denuncia acabaran al sistema judicial i hem de facilitar el sistema judicial d'alguna manera que també pugui fer la seva feina de la millor manera possible, no? Quan estem davant d'una persona que està revelant una situació de violència sexual, no només es tracta de que tinguem unes pautes al cap per acabar en el sistema judicial, sinó també per al tema de la revictimització. Sabeu perfectament que el que menys necessita, per exemple, una víctima, un adolescent o una persona que ha patit una violència sexual és les típiques frases d'ell, per què m'ho dius abans, per què no m'ho havies dit en un altre moment, com és que no t'he ajudat abans, és a dir, tota una sèrie de retrets, no, que no toquen i que són molt esperables i molt comprensibles, però que d'alguna manera produeixen més revictimització, victimització secundària, que no m'hi posaré a explicar què són perquè dono per suposat que tothom aquí ho té al cap, no? I per altra banda és el fet de donar suport, no? Què tan important és poder dir a les víctimes que bé que ho has explicat, agrair aquesta confiança, que bé que m'ho has dit a mi i ara t'intentarem ajudar de la millor manera possible, sense fer promeses, això sí que és veritat, que no sabem si podem complir, no? Bueno, ja no volveràs a veure-le, irà a la càrcel, això no ho sabem, sí que sabem que el sistema judicial va molt lent i per tant, bueno, les guies el que tracten és això, per una banda tot el tema de poder donar suport, però per altra banda, evidentment, tenir al cap que entrarà en un sistema judicial i que necessitem garantitzar que aquest testimoni, aquest relat de la víctima estigui el més impoluto possible a l'hora de que tots els agents judicials el puguin valorar. Vale? Vale. Hem adaptat les guies perquè hi havia unes diferències evidents entre la població amb i sense discapacitat intel·lectual. Aquí deixaré que la meva companya sigui protagonista de tot el que ha d'explicar perquè ella és l'experta en aquest tema. Però sí que sabem, per exemple, que les persones que tenen una discapacitat intel·lectual són 3 vegades més propenses a patir-la, no? Pensem, per exemple, en tot el tema de l'accessibilitat que aquestes persones, al seu cos n'hi ha, no? Per exemple, jo tinc un meu cosí, Ramon, té síndrome de Down, i ell té una manera de ser que ja d'alguna manera propicia, no? I també la societat el que fem és com si el seu cos és més accessible, no? Estan molt acostumats o acostumades a poder accedir amb ells i amb elles i això els hi posa en una situació de major risc, no? Per altra banda, a nivell judicial sí que podem dir que hi ha un petit avanç, no? Que és la llei 8/2021 en la que es reforma això que tenim un copiat directament. Jo no me posaré a explicar-vos la llei, jo sóc psicòloga, però sí que és veritat que afegeixen la figura del facilitador o facilitadora, que la meva companya també explicarà, i que tan important és pel fet de que persones amb discapacitat intel·lectual puguin estar d'alguna manera equiparades a la població que no tenim d'aquesta discapacitat. Va. I finalment, crec que aquesta és la meva última, ja te deixo, Joana, el tema de la discriminació, l'accés a la justícia de les persones, nens, nenes i adolescents amb discapacitat intel·lectual és molt evident. Aquí hem posat com algunes coses, per exemple, el menys accés a la justícia, la manca de suport o ajuts en els procediments, perquè també ens hem de treure una mica la idea de que la discapacitat intel·lectual té a veure amb una persona amb síndrome de Down. No, vull dir, discapacitat intel·lectuals n'hi ha moltes i això vol dir que no tothom, per exemple, quan una persona amb discapacitat intel·lectual s'apropa a un sistema judicial, la persona que té davant en sap, no? que té aquesta discapacitat. Això és un problema, tampoc ninguna persona s'ha de presentar dient hola, jo soy Montse, tengo discapacitat intel·lectual, no? És a dir, no es tracta, no hem de posar com la visió només amb la persona que té la discapacitat, sinó que les persones professionals que treballem al sistema de justícia ens estem preparades, no? I preparats. I l'activitat probatòria insuficient en els tribunals, i això m'ho comenten molt amistats que són fiscals, no? Que Fiscalia sempre intenta bueno, lluitar molt pel tema de que la persona amb discapacitat intel·lectual pugui fer-ho el millor possible, no? Lo mejor possible dins de sala, però clar, per això necessiten d'un suport i aquest suport ha de venir per part del sistema de justícia. És a dir, el sistema de justícia també s'ha de sentir responsable de com facilita a les persones amb discapacitat l'accés, no? Per exemple, comunicacions i exploracions que no es duen a terme amb garanties i suport que permet defensar els seus drets. La companya ha explicat el tema dels equips d'assessorament tècnic penal que ja són un suport, evidentment tindrem també
a tot el tema de les Barnahus, però tot i així necessitem professional especialitzat i especialitzades en discapacitat intel·lectual, que és diferent. Jo puc ser psicòloga forense especialitzada en violència sexual, però falta tota la, o manca tota la part de discapacitat intel·lectual, que és una altra especialitat. ¿Vale? I només ficar que l'Observació General 3 del Comitè de Drets de les Persones amb Discapacitat de la ONU ja va assenyalar la falta de conscienciació i estereotipos nocius per part de funcionariat públic, la judicatura, la fiscalia o la policia. ¿Vale? I sempre, tot i que presentem les guies i ho fem tot bé i queda molt maco, hem de fer aquesta tira d'orelles al sistema judicial, perquè és el primer que també s'ha de posar les piles respecte a l'accés de totes les persones víctimes d'un delicte. Molt bé, et toca a tu, Joana, gràcies. Bueno, hola a tothom. Abans de començar la meva intervenció, sí que volia recalcar, com la majoria de vosaltres ja sabeu, la discapacitat intel·lectual es caracteritza per limitacions significatives tant en el que és el funcionament intel·lectual com amb la conducta adaptativa, no? I aquestes limitacions apareixen abans dels 18 anys. Però tal com ha dit la Montse, la discapacitat intel·lectual hi ha molta variabilitat. Ens trobem amb moltes persones amb característiques molt diferents i tant variabilitat interindividual, és a dir, trobem persones amb diferents dificultats en les diferents àrees de la vida diària, sinó també a nivell intraindividual, és a dir, una mateixa persona pot tenir moltes limitacions en una àrea i no tenir-ne tantes en altres. Per tant, tenir molta necessitat de suport amb algunes habilitats funcionals i no necessitar-ne en altres. Per què dic això? És important perquè aquesta guia que hem fet, no hi ha una fórmula correcta que sigui vàlida per tothom. No? Al final són recomanacions que ens ajuden perquè al final cada persona és un món, cada un té les seves característiques, cada persona té les seves limitacions i cada persona necessitarà uns suports o uns altres en alguna de les àrees o en totes, o en moltes o en molt poquetes. Val? Llavors, sí que és veritat que és una guia que fa moltes recomanacions, però variarà depenent de la persona que ens trobem a davant, tant si són professionals com si són familiars. Vale? Quan parlem també de les característiques del relat o del discurs de la persona amb discapacitat, bàsicament ens trobem que té moltes limitacions en totes aquelles capacitats que estan relacionades amb l'obtenció d'un testimoni. Vale? I per tant, per cada una d'aquestes capacitats, la persona amb discapacitat intel·lectual, que siguin nens, nenes, adolescents i persones adultes, necessitaran que dissenyem diferents suports per poder solventar aquestes limitacions. Vale? També ens trobarem que a vegades, per molt que ens esforcem, no trobarem suports per compensar aquestes limitacions. Això també ens passa. Val? Quines són aquestes capacitats? Doncs, bueno, aquí teniu un exemple, no? Per exemple, comunicació. Aquesta persona té comunicació, es comunica verbalment, utilitza pictogrames, entén els pictogrames, no té cap tipus de comunicació, utilitza gestos, té problemes d'articulació, en el sentit de que té comunicació però no l'entenem. Tot això ens pot perjudicar en tot el sistema policial i judicial. No? Llavors haurem de generar suports que ens ajudin a poder solventar aquestes limitacions. També la percepció que té aquesta persona, també l'incardinació de temps i espai. En les persones amb discapacitat intel·lectual, pràcticament amb totes, molt freqüentment ens trobem que no els és possible anclar un succés en el temps. I això també ens dificulta a l'hora de relatar una agressió sexual o un episodi de violència sexual, perquè no ens sabrà dir on ha passat i quan ha passat. Però si nosaltres li posem un suport, com per exemple pot ser dibuixar-li una línia en el temps on puguem identificar, per exemple, els diferents mesos de l'any amb events significatius per a aquesta persona, com pot ser el seu aniversari, el dia de Nadal, les vacances amb la família o inclús amb fotografies, pot ser que aquesta persona ens pugui ubicar entre quan i quan ha passat aquest succés. Això seria un suport que ens ajudaria a compensar aquestes limitacions que presenta, per exemple. També en la memòria episòdica o en la memòria semàntica, en el tema atencional, les persones amb discapacitat intel·lectual tenen molts dèficits d'atenció i igual necessiten que quan els formulem les preguntes necessiten un temps de descans. Potser una declaració amb una persona amb discapacitat necessitem que estigui fer preguntes 5 minuts i descansar 10 minuts més, perquè si no aquesta persona no serà capaç de donar-nos resposta a el que necessitem saber. Val?
també en el pensament. Són persones que generalment tenen un pensament molt concret i no abstracte. I això també ens dificultarà el discurs. En la sugestionabilitat, són persones amb tendència a la sugestionabilitat. Llavors hem d'anar molt en compte en com formulem les preguntes, perquè a vegades, sense voler, podem fer que aquesta persona introdueixi en el seu discurs elements que no són en part del relat. No? Per exemple, si tenim una persona que ha sigut víctima d'una violència sexual en un taxi i li diem, bueno, i aquest taxi era radiotaxi o taxi mòbil, aquesta persona igual no era cap d'aquests taxis, però en la següent declaració que faci, per exemple, en seu judicial, pot incorporar, o en seu policial, pot incorporar aquest element i que això presenti incoherències en tot el procés d'investigació. Per tant, no ens ajudi en tot el recorregut tant policial com judicial. Val? Igual que la desitjabilitat social, també són persones que tenen tendència a voler agradar-nos, a sentir-se part del grup, no? I a vegades no només són capaços de fer coses que la resta no faríem, sinó que quan els fem una pregunta creuen que ens han de donar una resposta per agradar-nos. I potser no saben aquella, el que els estàs preguntant, però tal i com els hi formula senten que t'han de donar una resposta. No? Per exemple, si nosaltres li preguntem a una persona per saber informació de quin color tenia el cabell l'agressor, igual no ho sap, però ens dirà una resposta perquè creu que és el que volem sentir. No? Doncs igual hem d'anar en compte i dir, recordes de quin color tenia el cabell? I ja li estem donant l'opció de que ens pugui dir si ho recorda o no ho recorda. No? Són aquests petits matisos i petits suports que ens poden ajudar molt al relat d'aquest succés. I també bueno, la capacitat d'identificar estats subjectius. Altres particularitats que ens trobem en les declaracions de les persones amb discapacitat intel·lectual, tant en nens, nenes, adolescents o persones adultes, sobretot és que el testimoni està centrat molt en elements centrals i no en els detalls. És a dir, no podem esperar que una persona que ha sigut víctima d'una agressió sexual ens expliqui una seqüència completa del que ha passat. És a dir, vam entrar aquí, aquesta persona em va portar allà, després em va tocar, després... Això no ho farà mai una persona amb discapacitat intel·lectual. I inclús, a vegades, tampoc ho aconseguim fent les preguntes concretes, preguntant els detalls. Val? Aleshores, aquest és una característica important que també ens limitarà molt aquesta informació. També tots els factors relacionats amb els aspectes socials que comporten aquestes incoherències que us he explicat, com per exemple la sugestionabilitat o la desitjabilitat social, o també moltes vegades l'aquiescència. És a dir, quan se'ls fan preguntes amb dues alternatives de resposta, per exemple, tendeixen a contestar sempre l'última, sense un criteri. Aleshores, també hem de percatar-nos que realment aquesta resposta és la correcta. Com? Doncs moltes vegades fent un balanceig de les preguntes, per realment assegurar-nos que és la resposta correcta i no l'última que ens ha donat per aquiescència. També ens trobem molt en la discapacitat, falta de coherència entre la comunicació verbal i no verbal. És freqüent, ens trobem amb moltes víctimes que ens estan relatant una violació rient i és evident que aquesta situació no ha sigut agradable per ells, d'acord? Però no tenen la capacitat d'expressar-ho d'una altra manera. No tenen aquests recursos. Val? Aleshores, ens pot passar això. No vol dir que, a vegades ens ha passat que el jutge ens diu, home, però aquesta persona sembla que això no li afecti. No, és que no sap com expressar el que li ha passat. I d'altra banda, bueno, doncs això, a conseqüència de la dificultat de la identificació i expressió d'emocions i pensaments. No? Moltes vegades quan els preguntem com et vas sentir, no ens saben explicar com es van sentir, no saben identificar què és una emoció i per tant no ens diran mai com es senten o com es van sentir. I això també ens pot dificultar molt també a el que és la sintomatologia, que és el que veurem ara. Sí que és cert que en alguns casos, pel que fa a la sintomatologia traumàtica en persones amb discapacitat, sí que en alguns casos ens trobem, quan el nivell cognitiu és molt baixet, que realment no hi ha consciència d'una agressió, d'una violència. Aleshores, al no haver-hi consciència que allò és un abús, no hi ha sintomatologia. Però sí que en la majoria dels casos trobem molta sintomatologia. El que passa és que és molt difícil detectar-la. Per què?
perquè no és la típica sintomatologia que s'expressa com un trastorn d'estrès postraumàtic. En discapacitat intel·lectual és molt complicat, per lo que dèiem, perquè hi ha un dèficit en la gestió i l'expressió de les emocions. Si ells no són capaços d'identificar les seves emocions, com ens les podran traslladar? És molt difícil. Per tant, la sintomatologia emocional serà molt difícil veure-la en discapacitat, però sí que la veurem molt en forma de trastorn de conducta. A què em refereixo? No només amb conductes autolesives o heterogressives, sinó moltes vegades inclús en habilitats que ja han estat adquirides reapareixen com una regressió, per exemple, enuresis, encopresis, o inclús moltes vegades canvis en la conducta, per exemple, ai, anava molt content a la piscina i ara no vol anar a la piscina. Què està passant aquí? Bueno, doncs igual també com a cuidadors, familiars i professionals també hem de tenir molt en compte sempre quan hi ha un canvi en la seva conducta la hipòtesi de que pot haver estat víctima o que pot estar sent víctima d'alguna agressió sexual. I això ens ho hem de plantejar nosaltres perquè ells no tenen aquests recursos per poder-nos explicar què està passant això. Vale? I moltes vegades també tenim el problema que la sintomatologia és un efecte eclipsador, és a dir, que allò que expressa ho atribuïm a la pròpia discapacitat, quan no és la pròpia discapacitat. És l'expressió de que allà està passant alguna cosa. Vale? Bueno, i per acabar també volíem una miqueta explicar, com ha comentat la, com ha introduït la Montse, la importància de la figura del facilitador. El facilitador és un expert, concretament a la unitat d'atenció a víctimes, doncs, és una persona experta en discapacitat intel·lectual, també en coneixements de forense, i el que s'encarrega és de fer l'acompanyament i suport durant tots els processos policials i judicials a la víctima de qualsevol tipus d'abús, en aquest cas violència sexual. Amb quin objectiu? Doncs bàsicament aquest, no? Doncs de vetllar per l'accés a la justícia a la persona amb discapacitat es doni en òptimes condicions i en igualtats de condicions, proposant als agents judicials i policials doncs, els ajustos en els procediments, de manera que oferim a la víctima tots aquests suports que hem comentat en totes aquestes capacitats en tots aquests processos. I com ho fem? Doncs bàsicament primer fem una avaluació de totes aquestes capacitats que estan involucrades en l'obtenció d'un testimoni, una per una, i dissenyem suports també en cada una d'aquestes capacitats per poder compensar aquestes limitacions. A partir d'aquí generem un informe, que aquest informe l'utilitzem doncs, si encara no hi ha hagut una denúncia a nivell policial perquè es tingui en compte a l'hora d'obtenir una declaració en la denúncia, però també en tot el procés judicial. Vale? Són informes que van a parar doncs, als equips psicosocials dels jutjats, aliat penal, etc., i també als jutges quan ho demana. Aquesta és una de les coses que fem. Per altra banda, també últimament fem molta exploració, sobretot en persones amb discapacitat, nens, nenes i adolescents que no tenen res de comunicació, però que, com dèiem, apareixen a l'escola, als centres educatius, conductes sexualitzades amb 5-6 anys que no són possibles que apareguin si és que no està passant alguna cosa allà. No? Llavors estem fent també molta exploració que en algun cas on no hi ha comunicació també ens serveix com a prova preconstituïda. Vale? I després fem tot l'acompanyament en tot el procés policial i judicial a preparant la víctima emocionalment, anticipant què es trobarà, quins són els procés i fent aquest suport que hem dit, no? D'anar dissenyant a poc els suports i acompanyant doncs, a tots els agents judicials que no tenen per què saber com han de comportar-se amb una persona amb discapacitat, com li han de preguntar, doncs nosaltres fem aquest servei. Vale? Llavors, us hem portat una diapositiva una mica significativa de la UAPDI, una mica els estats judicials en què ens trobem amb els casos en els que hi ha hagut la figura del facilitador i en els casos en què no hi ha hagut la figura del facilitador. I com veieu, quan no hi ha hagut facilitador, un 44% dels casos han estat arxivats i només un 8% han tingut sentència condemnatòria. Per altra banda, en els casos en què hem comptat amb la figura de facilitador, causa que hem d'explicar, només un 10% dels casos han estat arxivats i un 37% hi ha hagut una sentència condemnatòria. Perquè veieu una mica la importància d'aquests suports en les persones amb discapacitat intel·lectual. I ja per últim,
hem preparat un vídeo molt, molt curtet que també una mica posa en evidència doncs, la importància de la figura del facilitador i de la importància dels suports en les persones amb discapacitat intel·lectual. ¿Me puedes decir qué día es hoy? ¿Qué día es hoy? ¿Dónde estamos hoy? Miércoles. Vale. Es que nosotros somos un poco pesados y hacemos muchas preguntas. Pero eso no significa que tú lo estés haciendo mal. Sino que nosotros necesitamos hacer muchas preguntas. ¿Vale? Por ejemplo, si yo te digo, ¿de qué color es la pared? Blanca. Entonces, Ana María, ¿me has dicho que la pared es de color? ¿De qué color me has dicho? Negro. Vale, bueno, com heu vist, no? la primera imatge que ha sortit és una persona amb discapacitat intel·lectual que necessita molt temps per poder processar la pregunta i contestar. Concretament, ha necessitat 46 segons. Moltes vegades, si no tenim en compte aquesta necessitat de suport, pensem que la persona no sap la resposta i passem a una altra pregunta o directament deixem de preguntar. Quan ens ha donat una resposta correcta, era dimecres aquest dia. No? I en el segon cas heu vist també que per desitjabilitat social, quan li fem la mateixa pregunta una altra vegada, que això ens passa molt a sala, no? Als jutjats, contesta diferent, perquè creu que el preguntar una altra vegada no ho ha fet bé. Aleshores, bueno, una miqueta us ho hem posat perquè prenguem consciència tots de la importància d'aquests suports. I fins aquí, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Joana i Montse, per l'exposició. Ens heu posat damunt de la taula, ens heu donat molta informació, molt útil. Ens heu posat damunt de la taula dilemes, el dilema entre l'àmbit judicial i l'àmbit assistencial. Heu posat damunt de la taula reptes, la necessitat de tenir en compte la individualització, la necessitat de tenir en compte suports pel testimoni, i la necessitat de l'especialització i la formació, i sobretot en la línia de les guies anteriors, ens heu fixat un objectiu molt clar, que és evitar revictimitzar, evitar que allò que fem, potser amb bona voluntat, sigui perjudicial. Donaríem pas ara a les preguntes que segurament ha suscitat la vostra interessant conferència. Començo, mentre s'anima la gent aquí a la sala, amb dues preguntes o tres preguntes que han arribat pel xat. La primera ens planteja, no és cert que suposa una dificultat que els informes psicològics pericials no siguin vinculants a la judicial? Em sembla que s'ha apagat ara. Violències sexuals. Per què quan s'arriba a judici molts jutges els desestimen? Vale, Marc, pots repetir una mica? Vull dir, la pregunta és que els informes no són vinculants. Entenc que la persona que està fent la pregunta assenyala que el fet de que els informes no siguin vinculants, demanar-los no siguin vinculants, doncs si suposa realment una dificultat per poder demostrar l'existència d'aquestes violències sexuals. I una altra segona part de la pregunta és perquè quan s'arriba a judici, en aquells casos en els que sí s'hagi pogut fer informar, aquests no s'acaben d'estimar segons la persona que fa la pregunta. Vale, a veure, aquesta pregunta penso que se l'haurien de fer més bé a un jutge, jutgessa o fiscal, no? Però bueno, ens llançarem aquí a contestar. A veure,
els informes i sobretot quan es tracta de víctimes, i en aquest cas penso que Joana ho ha expressat, ho ha explicat molt bé, persones amb discapacitat intel·lectual, és evident que l'àmbit judicial aquests informes hauria de tenir-los en compte. Penso que s'ha de continuar fent informes que estiguin especialitzats i que puguin aportar. Sí que és veritat que no és vinculant perquè al fin i al cabo la decisió final sempre és decisió de jutge, jutgessa o fiscal. Nosaltres en aquest cas, per part per exemple de psicologia, el que fem és il·lustrar, intentar donar suport amb informació i amb els coneixements i experiència que tenim. Però, com diu la persona que ha fet la pregunta, no és vinculant. Aquí penso que és tema del sistema judicial que pensi la importància que aquests informes poden tenir a l'hora de poder explicar, per exemple, la situació psicològica o emocional que té una víctima de discapacitat intel·lectual. Perfecte. Hi ha diverses preguntes sobre la figura del facilitador o facilitadora, i en concret es vol saber com s'activa aquesta figura i que si, és un tema que també mitges has apuntat, si existeix alguna formació especialitzada per aquesta figura. Sí, a veure, en persones amb discapacitat intel·lectual actualment tenim la unitat d'atenció a víctimes, que és l'única que hi ha aquí a Catalunya, i simplement és posar-se en contacte amb nosaltres, amb la unitat d'atenció a víctimes, la UAPDI. La segona pregunta, quina era, perdó? Si existeix algun tipus de formació... Sí, actualment hi ha dues formacions especialitzades, un postgrau en facilitador, màster facilitador, que es fa a la Universitat Cardenal Cisneros de Madrid, de moment aquí a Catalunya no hi és, i també Plena Inclusió també ha tret un curs on forma també facilitadors, però més en l'àmbit civil, no tant en l'àmbit penal. Clar, és que la llei, si no m'equivoco, on està el machanguito? A veure, la llei, si no m'equivoco, era civil i processal, però sí que és veritat que comentant amb magistrats i magistrades, clar, no és obligació que hi hagi la figura del facilitador o facilitadora. Aquí és on estem posant, no? La idea, el sistema judicial no és obligació, però evidentment, ja que tenim aquestes persones expertes en discapacitat intel·lectual i... no hem de discriminar amb les persones amb discapacitat intel·lectual, seria molt bona idea que el sistema judicial entengui que sempre ha d'haver-hi una persona, una figura de facilitador o facilitadora quan es tracta de persones amb discapacitat intel·lectual. Només aquest apunt. I aquí se'ns demana un matís també, i és que si la figura del facilitador o facilitadora es pot activar per l'advocat des de la interposició de la denúncia en seu policial, com s'activa? I si el mateix cos policial pot actuar o pot ajudar d'alguna manera en aquesta activació? Vale. Sí, generalment l'advocat és qui ho ha de sol·licitar, generalment. I en seu policial, quan nosaltres ja intervenim com a facilitadors, o sigui, nosaltres, la UAPDI té un conveni de col·laboració amb Mossos d'Esquadra, de manera que quan ells detecten una persona amb discapacitat amb la que tenen certa dificultat en poder relatar el que ha passat, ens activen directament. Aleshores, ells ja en la declaració i en l'informe ja posen la participació del facilitador i ja fan la recomanació perquè en procés judicial també puguem estar presents. Però igualment sempre és l'advocat qui ho ha de demanar i també dependrà molt, com deia la Montse, no? Al final de la sensibilitat del jutge que porti aquell cas. No? Ens hem trobat jutges que aprecien molt la nostra feina i realment compten amb ella i altres que potser doncs, no tenen tant en compte. Hi ha una pregunta més relacionada. Perdó, volies afegir una cosa? Clar, sí. Això és important, penso dir-ho, sí. No? Que en execució penal, ara, els jutjats penals... Sí, sí, ara també és veritat que just hem firmat un acord amb Justícia de col·laboració amb els jutjats penals, perquè nosaltres fins ara sí que fèiem informes pels jutjats penals perquè tinguessin aquesta informació detallada d'aquests suports que necessiten, però ara també en aquesta col·laboració ens permet, en casos complicats on hi ha molts problemes de comunicació, intervenir directament i formar part de l'obtenció de testimoni de la prova preconstituïda dintre de Justícia. Clar, el tema és que està la fase d'instrucció, que evidentment la figura del facilitador o facilitadora és molt rellevant, i també està el tema de si han d'anar al dia del judici a declarar,
que, de nou, com ha dit la companya, la sensibilització de magistrats i magistrades que puguin ser acompanyats també no només en la fase d'instrucció, sinó també en la fase del judici oral. Hi ha una pregunta relacionada amb algun aspecte del que heu presentat, que fa referència als resultats d'arxiu, sentència ferma, etc. Ens volíem demanar si podeu precisar els resultats que es mostren en quin nombre de casos es corresponen. Sí, sí. Sí. Aquest és aquest? Entenc que vale, sí. Mira, aproximadament uns 400 casos. Molt bé. I hi hauria dues últimes preguntes i no voldria deixar a les persones que esteu aquí si teniu necessitat de fer alguna pregunta, però en el xat se'ns demana que des del vostre punt de vista, què és el que hauria de garantir més l'administració? I això és una pregunta complexa. I es fa èmfasi en un tema que potser ha aparegut de resquitllada, que és el suport a les famílies o les persones més properes de l'entorn. En aquest sentit, què penseu que quins són els deures de l'administració? Quines són les què? Els deures que té l'administració en aquest sentit. Per això us deia que per ser l'última era... Sí. En general, hi fa un èmfasi particular amb el suport a les famílies. Bueno, jo crec que és molt important, o sigui, les famílies també són víctimes quan tenen un familiar amb discapacitat que pateix una agressió sexual, realment es cau una bomba a nivell familiar, no? I moltes vegades aquestes famílies necessiten del nostre recolzament, també dels facilitadors, per orientar, perquè, clar, a part aquí apareix també la llosa de la discapacitat, no? O sigui, a sobre que té una discapacitat, a sobre és víctima de violència sexual. I jo crec que no se senten recolzades perquè no hi ha recursos realment que acompanyin a aquestes persones amb aquesta especificitat. Val? Aleshores, jo crec que l'administració penso que hauria de donar més suport. Nosaltres, la UAPDI, és un servei que estem gestionant des d'una entitat privada, una fundació, Catalunya Fundació Creativa, i no tenim apenes recursos, o sigui, ens financiem per subvencions concretes que avui les tenim i demà no les tenim. No? I això ens dificulta molt la feina, perquè tenim molta feina i molta més que podem tenir, com per exemple doncs poder oferir teràpia a nivell de trauma a les persones víctimes d'abús que tenen la discapacitat intel·lectual, no? Llavors, jo penso que l'administració hauria de conscienciar-se de que aquest col·lectiu té necessitats específiques diferents que no es recullen en els sistemes o en els circuits convencionals, tant a nivell de víctimes com a nivell de famílies, i poder donar aquest suport adequadament, no? De la manera que es mereix. El xat bull i us passaria una última pregunta per donar peu així a la Cerdanya. Espera, jo vull afegir, Marc, a veure, perquè aquí farem com una lança a favor també de l'administració pública, que jo hi soc i penso que s'ha de dir. A veure, l'administració pública, i això costa molt entendre-ho, jo ho entenc des de la part de individual, però l'administració pública treballa a nivell poblacional, vull dir, evidentment que per cada professional, cada víctima que té és important i es fa una feina individualitzada, però són molts i molts casos, no? Penso que potser hauria d'intentar-se algun equilibri, no? Entre tota la feina que l'administració pública porta, i aquí faré un guinyo al tercer sector, Núria, és a dir, tot el tema de totes aquestes entitats que estan funcionant com a suport de totes aquestes àrees que l'administració pública no està que no està podent cobrir, i és així, vull dir, l'administració pública no ho fa tot i no ho pot fer tot. Per tant, potser bueno, a nivell d'administració s'ha de tenir molt en compte aquest tercer sector que sí que cobreix, ho he dit bé, no? Que cobreix, sí que cobreix tota aquesta banda que l'administració li manca. No? En el tema de la discapacitat, ja penso que en el tema, jo posant-me en el tema de víctimes, no? Sigui amb discapacitat, sense discapacitat, sí que és veritat que tenim les oficines d'atenció a la víctima del delicte, però
pot ser l'administració pública el que ha de pensar sobretot és la informació, és a dir, totes les persones quan estem en situacions de victimització el que més necessiten és informació, és saber què ha passat i què passarà, és a dir, estem perdudes i hem de saber, no?, com d'alguna manera com gestionar, i una manera d'ajudar és la informació. I per altra banda, no oblidar el fet de que la majoria de victimitzacions sexuals ocorreixen dins de l'àmbit familiar i de persones conegudes, vull dir que moltes vegades és que s'ha de gestionar a més no només el trencament de tot el que ha passat a nivell sexual, sinó el trencament de la família i d'aquesta situació familiar. Per tant, jo penso que aquí és un equilibri entre administració pública i totes les entitats socials que fan moltíssima feina que l'administració pública no pot cobrir. Perfecte, moltíssimes gràcies. Hi ha una pregunta molt, molt concreta que potser podria ser l'última del xat, és de si existeix algun document que concreti les característiques, objectius, perfil de la figura del facilitador o facilitadora en l'informe de la Junta Directiva de Plena Inclusió de 2020. Sí, sí, sí. Plena Inclusió ha treballat molt amb aquesta figura, concretament, i sí que va treure un informe on una mica explica no només les característiques que ha de tenir aquest facilitador, sinó també les funcions que ha d'executar. O sigui, això ho poden trobar en aquest document. Doncs segurament ho podrem adjuntar a la informació de la jornada. No sé si des de les persones que esteu aquí presents teniu alguna pregunta a fer. Sí, hi ha una batxacada, un parell. Bueno, no és ben bé una pregunta, és un comentari. Amb això que deies, no, de que les entitats hem de també fer una tasca amb això, jo demanaria a l'administració també que acompanyi les entitats també en aquesta tasca. Vull dir, nosaltres com a entitat, jo soc d'una entitat, i en Guapdi hem fet molta feina, però ha sigut per iniciativa pròpia, perquè creiem que és un tema que s'ha d'abordar, que no es fa, que no hi ha, o sigui, no es demanen protocols aplicables a les entitats, quan jo crec que l'administració els hauria d'exigir per abordar les situacions que ens trobem dintre de les entitats. Res, no és això. Gràcies. Hi havia una altra al final de la sala. Hola. Primer de tot agrair perquè ha estat molt aclaridora l'explicació. Jo, és una curiositat, me'n vaig a l'altre costat, sé que és primordial el paper del facilitador o facilitadora i voldria saber si en el cas que l'agressor té discapacitat intel·lectual també existeix la figura del facilitador. Bueno, aquesta és la gran pregunta que ens fan molts, molts professionals i hauria de ser. O sigui, de fet, la UAPDI té aquest objectiu, no només dedicar-se a víctimes, sinó també a el que és l'accés a la justícia de la persona amb discapacitat, perquè tenim moltes demandes d'agressors que necessiten també aquest acompanyament per poder declarar i per poder-lo acompanyar en tot un procés que no coneix i que és nou per ell i que bueno, doncs és complicat. No? Sí que és veritat que lligat a la falta de recursos, nosaltres hem prioritzat l'atenció a la víctima primordialment, però és veritat que no existeix cap recurs que es dediqui a això. Nosaltres ja us dic, tenim la idea de fer-ho. Alguna pregunta més? Sí. Gràcies. Bueno, excel·lent, m'ha encantat, moltes gràcies per presentar les guies. Jo voldria afegir, perquè ha sortit mencionat diverses vegades, no?, que justícia, l'administració pública té feina amb el tema en general de la violència sexual i específicament a persones amb discapacitat, tot el reconeixement, no?, la feina de les entitats, òbviament, però jo voldria dir també que en aquesta línia, no?, doncs, salut també tenim molta feina. El Departament de Salut, no?, que bueno, al final, no?, són persones que tenen el mateix dret que qualsevol altre accedir i tenir els tractaments adaptats, no?, per tractar tota aquesta sintomatologia que la Joana ja ha apuntat, no?, de l'impacte en la seva salut mental, que en les persones amb discapacitat és molt més elevat i tenim molts estudis que ens ho assenyalen, no?, que són persones que desenvoluparan trastorns psicopatològics derivats d'aquestes situacions traumàtiques i el sistema de salut públic hem de poder també donar resposta, no?, des dels hospitals, des dels centres de salut mental, per atendre aquestes persones amb les adaptacions
que requereixen, que òbviament també requereixen adaptacions, no, pels tractaments. Vull dir que, bueno, volia fer aquest apunt també, no, de que aquí tots tenim feina, no? Gràcies. Bueno, Olga, administració pública estava incloses, eh? No ho dubtis, o sigui. Molt bé. Doncs si no hi ha, sí, hi ha una última pregunta potser. Bueno, jo també felicito les companyes per com han presentat aquesta guia, que ho han fet de forma excel·lent i una mica en la mateixa línia que la Olga, doncs, destacar la importància, no, de que aquestes persones, nens, nenes, adolescents, persones adultes amb discapacitat intel·lectual, doncs, que puguin rebre també, no, una atenció en salut mental, i que aquesta atenció en salut mental no es pot inhibir pel sistema judicial. És a dir, les víctimes, no, tot i que la guia, no, està centrada, doncs, en la revelació i en com acompanyar la revelació, bueno, que hem de tenir cura, no, de cuidar aquesta revelació, cuidar el testimoni no pot dir, no pot ser oblidar la salut mental d'aquests nens, d'aquestes nenes i d'aquests adults amb discapacitat intel·lectual. Hem de poder trobar un equilibri per tal de poder ajudar-los en la recuperació. Gràcies. Doncs sí, em sembla gran, no hi ha cap pregunta més. Moltíssimes gràcies de nou per la vostra aportació. Queda clar que hi ha molta feina per fer per molts actors. Nosaltres, com a centre d'estudis, com ha indicat la directora a l'inici, tenim molta feina de difusió entre el conjunt dels nostres operadors, especialment en aquest cas en l'àmbit judicial, i de ben segur que farem el possible per acompanyar-vos en aquest procés. En el conjunt de persones assistents, moltes gràcies per la vostra assistència, els que heu estat avui aquí a la sala i els que ens esteu seguint en directe. Penjarem tota aquesta informació molt en breu perquè hi tingueu accés i us emplacem a les properes jornades obertes que oportunament anirem anunciant. Molt bon dia i moltes gràcies.